Escolta. Decideix què collons vols fer amb la teva vida! Però calladet. On està Lorena? La comença. Prou! Vull un fill que entengui que la vida no és una festa contínua i que té un nom i una posició que ha de respectar. Un fill que em faci sentir orgullós i no m'avergonyeixi. Un fill que deixi de mirar-se el melic. Ah! Ah! Què fas? Oh, m'he quedat trabat. Un atac de lumbalgia. Oh! I no et pots ni aixecar? Ajuda'm. No, no, no et pots imaginar el mal que em fa si em moc més les estrelles. Ajuda'm, ajuda'm. Papa, sembles un cargol, eh? No te n'enfotis i ajuda'm. Tampoco veo que avancen mucho ustedes solos. Ese detective no es un cantamañana, se lo aseguro. Le había visto varias veces por televisión. Trabajó en el secuestro de Llanes y de las Pedroñeras. ¿Fue él quien le avisó de que Virginia había llamado a su profesor? Sí. Tiene un escáner controlando todo el día la frecuencia de radio que usan ustedes. Y no le voy a despedir, se lo advierto. ¿Pots saber on vas, tu, ara? Jo. Al meu estudi. Allà on viu la gent bruta i amuntagada. Us deixo sols. Bona nit. No t'entenc, noi. De debò que no t'entenc. Es pot saber què vols, ara? I no em diguis que encara és per aquella meuca anarquista. Pare. I doncs què? Fa un any el casament amb la Pilar era cosa feta i ara sembleu dos estranys. Ara és la Pilar la que us preocupa? Em pensava que eren els interessos de la família. I què, si ho són? Bé que se n'ha d'ocupar algú. Els beneficis d'un nom suposen també alguns sacrificis. I no veig que de casar-se amb la Pilar se'n pugui dir un gran sacrifici. Estic enamorat. Ho sento. Hauria d'haver vingut. Perdona si t'has fet il·lusions, però això de Lima no és cap relliscada. Li penso demanar d'anar a viure junts quan acabin les obres de la masia. Anirem amb el seu fill petit, el Jan, i la seva filla gran. No vull saber res més d'aquesta dona. Sempre has de portar la contrària. Has comès algun pecat? Digues. Has dit alguna mentida? Has robat alguna cosa, oi que no? Espero que a la tarda hagi aparegut el setrill i puguem fer l'assaig de la comunió en pau. Perquè quan es roba alguna cosa, primer s'ha de tornar el que s'ha robat i després t'has de confessar. Ningú pot combregar amb pecat. On van a parar els que fan pecat mortal? A l'infern. Et vull a tu, ja ho saps. T'esperarem aquí al pis. I no avisis els Mossos. Vine sola i amb discreció. Si no, l'Ester i el seu bebè, ja m'entens. Així què? Vols pagar tu, Nora? Així pots compensar la meva generositat del passat? No, home, no. Ho feia en broma. Us sembla bé si ho dividim a mitges? No, no voldràs pagar-ho tot tu? No, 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 és que només volia veure quan puja. Holy shit. M'és igual. Encara que sigui veritat, aquesta no és la nostra guerra. Mira, és la teva última oportunitat. Tens 15 dies per mirar de posar ordre a la teva vida. 15 dies per tancar tot el que hagis de tancar i fer-me creure que encara t'importa el teu nom i la teva família. 15 dies. O et desheretaré. I deixaré ben clar tots els efectes que ja no ets fill meu. I no et tornaré a veure ni tornarem a parlar mai més. Et juro que serà així. Encara que et costi de creure, em sabrà més greu a mi que a tu.